Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, en aquesta setmana de Sant Joan, amb l'estiu ja inaugurat oficialment, avui volem fer tertúlia amb dos companys periodistes per analitzar l'actualitat política de la ciutat a un any vista de les properes eleccions i per analitzar també i especialment la conferència de ciutat que va pronunciar ahir al vespre l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, al Teatre Metropol. La primera conferència, per cert, d'aquest mandat, després de 3 anys de gestió al capdavant de l'Ajuntament de Tarragona. Així que saludem Jaume García, director del Digital Tots 21. Jaume, molt bon dia. Bon dia. Carla Pomerol, companya periodista del Diari Tarragona. Carla, també bon dia. Bon dia. Doncs amb ells us demano d'entrada així un primer titular, que és allò que destacaríeu de la conferència de l'alcalde, que és allò que en destacaríeu del que vam sentir ahir al vespre al Teatre Metropol. Jaume, si vols, començo per tu. Què destacaries? A veure, ara comentàvem, no tenim un titular que m'ensenyarà els periodistes gran. Jo diria que va ser un exercici de bona voluntat, feta per un bon home, amb una situació d'absoluta tempesta, com hem viscut durant aquests 3 anys, i que els hi ha lligat de mans i de peus. I, per tant, en certa manera, el govern actual de l'Ajuntament, encapçalat per Ricomà, ha fet el que ha pogut. Jo diria la impressió, més enllà de buscar el titular, que tots el busquem, eh? Com estem rascant a veure si invertirà... Home, això també seria un bon titular. El govern ha fet el que ha pogut en el context... Amb el que s'ha trobat. Recordem context de pandèmia i, com deia el Ricomà, en clau local, amb dos esdeveniments imprevistos, l'accident d'Icoxe, no? L'accident més greu de la història de la petroquímica, i l'anul·lació del POM, que també, vulguis o no, d'esterotat als plans, segurament, que podien tenir. Carla, i tu com ho veus? Així d'entrada. Jo crec que va fer un discurs que va tirar bastant de tòpics i de retrets, podríem dir, eh? Perquè va parlar de temes recurrents que portem 3 anys escoltant. Jo esperava que digués alguna cosa nova, alguna cosa diferent, i a més, tenint en compte que vol ser alcalde d'aquí l'any que ve, i que, per tant, doncs, trobo que havia de dir alguna cosa que ens animés, que trobéssim interessant. I després retrets, perquè, com això sí que m'ho esperava, va parlar de pufos que van fer els altres governs que el van precedir. I ve una miqueta, doncs, això. I després, bueno, justament ara ho parlàvem, no? I així ho he reflexat a la crònica, doncs, que vaig veure un Teatre Metropol amb moltes butaques buides, no? I trobo que hauria de millorar això del poder de convocatòria si, a més a més, vol tornar a ser alcalde l'any que ve. Desgranem, doncs, algunes coses, si us sembla, de les que es van dir ahir. Com deia ara la Carla, va haver-hi una mirada enrere. Ricomà, d'alguna manera, va dir hem desllorigat alguns dels temes eternament pendents, no? Justificat l'argumentació, en el sentit que Fòrum Judicial, Ciutat de Repòs i Vacances, Nou Hospital Joan 23 són temes d'aquells eterns. Tabacalera, no? Tabacalera segurament mereix un capítol a banda. Són qüestions aquelles que Ricomà en pot presumir? Bueno, relativament. Jo crec que relativament, a veure, s'ha trobat... A veure, és veritat, si tu vas buscant, pues, te trobes pufos, i també depèn de com ho interpretis, no? Els pufos, el Ballesteros també deia que es va trobar amb els pufos, que es va trobar amb Jaume I, es va trobar un pare de congressos caríssim, i a veure com el paguem. I llavors, els que portem anys i som més veterans, anem veient que cada mandat, pues, el que ve, troba pufos de l'anterior. I quan veus altres pobles i altres llocs, tothom troba pufos de l'anterior. I és cert que n'hi havia. Hi ha pufos amb el tema dels guals, per exemple. L'altre dia us comentava a la premsa, no?, que hi ha un intent de regularització dels guals que no s'estan actualitzant i que això són un problema. També hi ha un tema de llicències comercials que han anat caducant, i a veure si es posen al dia o no es posen al dia. És cert que hi ha hagut molts pufos i que ha coincidit la tormenta perfecta per no tirar endavant, però també hi ha altres situacions que evidentment l'alcalde no explicarà. De vegades l'Ajuntament, l'administració, no és tot l'àgil que voldria. Una de les preguntes que li va fer el públic va ser, escolti, l'Ajuntament no pot ser una mica més àgil en atendre? Bueno, doncs tenen molts problemes d'agilitat. S'ha vist amb el Banc d'Espanya, que potser una part dels problemes sigui també de lentitud en la tramitació. És a dir, també hi ha problemes interns, no es volen resoldre moltes vegades per no atacar a persones concretes o a treballadors o no tenir problemes sindicals. És a dir, hi ha una mica de tot. És cert que els socialistes van deixar algunes situacions, el POM és la més clara, ve d'herència anterior, és responsabilitat d'ells, però jo, com que ho he sentit tantes vegades això d'això, bueno, li faig un cas relatiu. Sí, i a més, independentment de la situació
complicada de la Covid, també és veritat que s'han ajuntat com a molts aspectes coincidents, com per exemple doncs, que els dos governs, Generalitat i Tarragona, siguin del mateix color polític, a més després d'una situació de crisi, doncs, aquests anuncis a lo grande, el que passa és que la meva sensació és que aquests anuncis, jo he escoltat 8 vegades projectes pel Fòrum Judicial, per la Ciutat Residencial, com el Joan 23, fins que no veig que estan allà les màquines, jo no em creuré res. Mm. I la majoria de coses que va comentar ahir són projectes, encara no hi ha res. El principal retret doncs, que faries és que no hi ha novetats, no va haver-hi novetats en el discurs. Va fer un repàs de les coses que s'han fet i que ja ho sabem tots, perquè ho han explicat, això sí que és veritat, que ho han explicat per activa i per passiva, no? Sobretot aquesta imatge del carril bici. Però després, a nivell de novetats de cara al futur, no, i a més, això que deies de la tabacalera, vaig trobar a faltar una mica, trobo a faltar que en aquesta ciutat li importi la tabacalera i el seu entorn. És la principal entrada de la ciutat i aquí ningú té cap projecte. I si els projectes ja són llargs, imagineu-vos si no en tenim encara cap. No, és com... Mm-hmm. Digues, jo crec que, a veure, jo insisteixo diverses vegades, no? Potser m'equivoco, però jo crec que la gent està més preocupada. És important, no?, que no tinguis un Banc d'Espanya aturat ni una tabaclera, però potser el dia a dia que t'arribin al carrer Canyelles, que ho facin en condicions, que no hi hagi conflictes, a poder ser millor, no?, o el carrer Pere Martell, o la Rambla, fins i tot, que necessitaria un rentat de cara de la baix, o Rambla Vella, no?, i molts altres llocs de la ciutat, a la part baixa, no? Això jo crec que és el que la gent... Això, més la situació econòmica que estem vivint ara, és el que realment preocupa més a la gent, crec jo. És a dir, això poc té a fer l'Ajuntament amb una inflació d'un 8,4 punts, no? O el preu de la llum, o el preu del carburant. Poca cosa a fer, més enllà que incrementar impostos de serveis socials. Però això segurament és el que més però, Jaume, afecta la gent. Perdona que et talli, però és que això es dona per suposat que una ciutat ho ha de fer. El que passa és que una capital de província com Tarragona, jo espero alguna cosa més, espero un al·licient de cara a l'any que ve o de... No? No sé. Sí, el que passa és que jo crec que si no ho fan tampoc és perquè no poden, És a dir, si els socialistes no van desllorgar una sèrie de temes, sinó que més aviat van quedar empantanegats, és perquè... clar, quina és la solució? Decretazo i tirem endavant no es pot fer així. Vull dir, avui en dia les normatives t'impedeixen actuar urbanísticament o en tramitacions d'una forma bàrbara, no? I has de tenir tot consignat i has de tenir tot previst. Suposo que tampoc és tan fàcil, Home, els processos administratius són molt lents. El que passa és que, clar, això no sé si justifica determinades coses o no, és evident. Jo estava pensant, mentre parlàveu ara, que de tabacalera vaig entendre de la resposta de l'alcalde que va venir a dir, en el seu moment, quan l'Ajuntament adquireix tabacalera, no es fa el que s'havia de fer i ara tot això és molt més difícil, és molt més car, no hi ha diners i, per tant, hem de repensar de dalt a baix tabacalera. Una part la voldrien destinar a aquesta biblioteca provincial, això sí que ho va dir, ja ho havia dit en altres ocasions, i la resta del projecte està indefinit. És que si no li sembla una prioritat ficar una biblioteca a la ciutat... Ho és. Clar, ell es referia a quan es va fer la universitat, és a dir, el campus Catalunya... I va posar l'exemple del campus Catalunya, exacte. Eren els quartels militars antics de Tarragona. Jo havia anat allí a apuntar-me per a veure si aconseguia ser accident de cupo i no havia anat allí a fer cua. No, vaig tenir la gran campana de ser accident de cupo perquè era un baby boomer, no? I em va tocar la sort, no? Però, clar, allò es va tirar a terra, es va fer el gran campus a condició que hi hagi uns edificis enormes al costat. Una operació immobiliària. Va ser... també la pots posar en qüestió, però bueno, em va sortir guanyant la ciutat. Això és el que deia el Comà. I per tant, clar, venia a justificar el tema de tabacalera. Després va haver-hi alguna altra menció a la plataforma del Miracle, que serà enderrocada... I després, en fi, va parlar també de qüestions relacionades amb patrimoni i per exemple, de temes així més de la vida quotidiana, com el tema de la neteja, la conservació de l'espai públic. Ell va parlar fins i tot de que voldria que Tarragona fos la millor, crec que va acabar així la conferència, la millor ciutat en qualitat de vida de la Mediterrània. Aquest seria un objectiu a llarg termini. Com per ho veieu? Per la gent que no hi va anar, Ricard, a mi em va semblar increïble l'inici de la conferència amb les dues fotos de Detroit i Portland al darrere. La comparació de les ciutats. Em va sorprendre moltíssim. A més, quan vam arribar al diari, el meu company, l'Octavi i jo, buscant allà quants habitants tenien, què ens semblava, no sé, em va semblar... Ho havia fet alguna altra vegada, això, potser. Abans de les eleccions, no? Passades. Quan era candidat a l'alcaldia, havia comparat les dues ciutats. Mm-hmm. I del tema de neteja, espai públic... Alguna consideració a fer? Bueno, és curiós perquè va sortir també una pregunta de les últimes sobre que Tarragona està bruta. Sí. Hi ha aquesta percepció
i no sé si és una realitat, però hi ha aquesta percepció, i és curiós perquè la gent és el que més li importa. Clar, és el que es comptava. És molt curiós, lo de... Es van passar moltes fotos, el format, després ho podem parlar, el format de la presentació, abans coincidíem, va ser bastant clàssic, no?, per un partit que vol ser modern i innovador. Això en parlàvem un altre moment. Jo anava veient les fotos que anaven passant, i, hòstia, aquí hi ha molt carrer que s'ha d'arreglar, eh? Hòstia, hi ha fotos que estan passant, no? Hi ha algun carrer que li toca un mínim de dalt a baix, no? I dius, hòstia, doncs potser sigui bastant general que necessitem reformar molts més carrers dels que s'estan fent ara, no? Jo vaig a Santiago l'altre dia, que és una ciutat que em recorda una mica Tarragona, a Santiago de Compostela, i... em sap greu dir-ho, però la diferència és bestial. Mm, és que el tema de la neteja és veritat que segurament la percepció de la majoria de la ciutadania, encara que l'Ajuntament no ho reconegui, ni l'Ajuntament d'ara ni l'Ajuntament d'abans... Però és que l'Esquerra Republicana ho reconeixia abans i no ha canviat res. Clar, i aleshores és un tema del... això, no? La conservació de l'espai públic, la neteja en general, l'incivisme, la presència de coloms, que fa que la ciutat segurament no tingui l'aspecte que ens agradaria. Clar, suposo que si anem caminant, no, i veiem que està tot ple de cagades de coloms, doncs no ens importarà tant tirar la cigarreta. I l'envelliment de carrers, voreres, paviments, jo trobo que hi ha bastant per fer. I aquí aleshores faria falta més diners, clar, més inversió. Posem un exemple que sempre fa mal, no? Reus, durant 30 anys es van dedicar a netejar... Reus era una ciutat lletja, que l'han fet maca. Tarragona és una ciutat maca que ha anat perdent, perquè durant 30 anys l'Ajuntament va anar apostant per fer carrers peatonals i subvencionar la reforma de façanes i posteriorment d'interiors. Aquí no s'ha fet durant 30 o 40 anys. Ja no pot fer en 4 anys o en 8. No, no, és que no hi ha temps per fer tanta cosa, no? I unes dimensions com té Tarragona, que no només t'has de preocupar del nucli, que tens una quantitat de barris que tenen molts problemes. Mm-hmm. Suposo que l'any que ve veurem, perdó, Ricard, si és un problema de pressupostos, si és un problema de l'empresa concessionària... Sí, perquè que ve... el nou contracte de la neteja començarà justament a aplicar-se just abans de les eleccions. No hi haurà temps, segurament, aleshores, per veure si hi ha canvis reals en el tema de la neteja. Del format que ara comentava el Jaume, algun aspecte a comentar? Va començar l'alcalde parlant sense papers, després, darrere d'un faristol, es van projectar tres o quatre vídeos, ara no recordo, sobre diferents aspectes, sobre diferents blocs, i va haver-hi a la part final cinc preguntes de les 30 i tantes que havien plantejat els ciutadans de Tarragona, es van escollir 5 en la part final de la conferència. Què us va semblar aquest format? Jo, tant al principi com al final, el vaig veure còmode dalt de l'escenari, expressant-se amb naturalitat, comoditat, em va agradar. De fet, ara parlàvem, no, que al principi ens va enganyar tots perquè jo el vaig veure allà davant de tothom, amb aquella... Estava suelto parlant, no sé, i vaig pensar, calla, que aquest no llegirà, no portarà papers i ens ho explicarà tot de memòria i aconseguirà captar la nostra atenció. Però al cap de 2 minuts hi ha escenari negre, atril i a mig llegir, eh? Vull dir, no, com... I et va agradar? No et va sorprendre? Va ser molt clàssic, molt tradicional? O no? A mi no em va sorprendre. Jo esperava que fos alguna cosa diferent, no? A més, ell que li agraden tant veure debats polítics d'altres països per televisió, suposava que havia tingut alguna altra idea o el seu equip que ens pogués sorprendre una mica. Va ser el de sempre, més el de sempre. Al final es va demostrar que la part del final és el que ens va quedar més a tots, perquè sí, era com el més, no? Entre el bo saber fer el bé saber fer de la Laura i ell, doncs bé, va estar com... Més àgil. Més àgil, sí. Ens va quedar com a tots més retingut la informació que va donar al final que no durant els 50 minuts del discurs. De fet, jo recordo com a exemple personal, recordo els temes de les preguntes, no? Sí, la inseguretat, sí, a la part alta, què passa amb la part baixa, que recordem que era un dels projectes que Esquerra Republicana volia impulsar. Li van preguntar per l'administració municipal, no? Per lentitud de l'administració municipal. Li van preguntar pels carrers bruts o poc nets de la ciutat. Li van preguntar per Tabacalera, és a dir, que allò ens va quedar. Ens va quedar més. Bueno, el format? Un format clàssic per un partit que té, allò que dèiem abans, unes pinzellades una mica hippies. Esquerra té un aire encantadorament hippie, no?, algunes coses, però jo dius, m'acosta trobar un titular. Bueno, perquè ells busquen tenen una ideologia global, holística, ¿vale?, que no buscaran un gran titular. Bueno, però el format va ser clàssic. Va ser clàssic corro. L'entrada va ser sorprenent que comencés ell parlant sense papers, dius, no me puedo creer, em va passar el mateix que s'estigui una hora o tres quarts d'hora parlant sense papers, se'n va anar al faristol i el format va tornar a ser una mica el de sempre. És a dir, ell ha d'explicar totes les àrees del govern, no se'n pot deixar cap,
perquè per començar algun regidor se li pot emprenyar i ha de fer un i no es pot deixar res. Llavors, això i amb el format en què fas, en què només parles tu, sí que fas una mica de canvis visuals amb les fotos, amb els vídeos... Menys mal. Però, menys mal, clar, acaba de ser una mica tostón. Eh? I així, i aquest... I jo soc clàssic, a mi el clàssic ja em va, no? Però de cara a la gent i de cara a com funciona avui en dia la gent més jove, és més tostón. Jo, per exemple, sense trencar massa dinàmiques, però hagués fet un format entrevista. Es porta molt ara, la presentació de llibres, no? Mm. Una o dues persones que... I vas llançant els missatges. Però clar, això és... potser no et permet... Tu has de llançar una vomitada monumental i tothom ha de sortir retratat bé del teu equip. Possiblement cal més, arriscar més, no?, en aquests arriscar formats. Arriscar una mica més, sí. I la gent és... O la gent dels partits polítics són més aviat... Volen frenar. I sobre això dels conceptes de cohesió, sostenibilitat, insistir molt en això com a fil conductor de la conferència i en comptes potser d'anar a anunciar anuncis, com es feien en èpoques passades, no? Anuncis, que és això el que deia la Carla abans, no? Em va faltar alguna cosa, no? Que anuncies alguna novetat. Sí, o al·licients, no? Que diem. Al·licients, sí. Està molt bé les coses del dia a dia i tot aquest discurs de la sostenibilitat que ja donem per fet, és Esquerra, vull dir, i a més crec que ho ha demostrat, no? Implantant el carril bici, ho ha demostrat. Però és que, clar, és el mateix discurs que fa 4 anys quan volia ser alcalde, és que és gairebé el mateix, no? I, però, bueno, al final és el que pertoca. Una cosa, Ricard, que volia comentar. A mi ahir es va fer palès una altra vegada la manca d'institucionalisme que té Tarragona. Com pot ser que no hi hagués, que només de l'oposició només hi hagués la Sandra Ramos? Sí. Si no hi havia ningú de l'oposició a part de la Sandra Ramos. Però, això sempre ha passat, no? Però, o gairebé sempre, que jo recordi de les èpoques de Joan Miquel Nadal, que suposo que el Jaume també recorda, tant amb Joan Miquel Nadal com amb Josep Félix Ballesteros, normalment l'oposició no hi anava. Algun hi anava. O alguna vegada, potser puntualment. Però és que és l'alcalde, no? No els interessa, també, no sé. Jo he també, jo dic, escolta, és el meu alcalde, allò que diuen, és el meu alcalde, ni que no sigui... Perquè a més després tens dret a rèplica, no? Ja dic que no t'agrada, no? És que a més avui passarà, rebrem moltes notes de premsa de rèplica i no hi ha anat ningú. Ningú. No, i és... Queda fet aquest apunt. Escolteu, hi ha un any vista de les eleccions i després de la conferència d'ahir, en fi, com veieu a Ricoma com a candidat a la reelecció? El veieu amb força? El veieu amb possibilitats realment de repetir al capdavant de l'Ajuntament? Home, a veure, jo crec que hi ha partido, com se sol dir, hi ha partido. I l'anirem jugant partido a partido, com deia aquell entrenador, no? I queda molt de temps, però... Queda un any. Queda un any i s'està movent peces i hi ha moltes incògnites encara. Ara, no? Clar, parte de la pole position, és el Hamilton, ha quedat primer, a les proves del dissabte, i el diumenge surt el número 1, surt d'alcalde, per tant, ja tenim, té tot el vaixell a favor, no? Però els socialistes canvien de candidat, per sort per ells, perquè era el moment ja que tocava, i sembla que estan en una mica on fire, almenys el socialisme català, l'espanyol ja veurem com acaba, no? Sembla que estiguin on fire, no? De pujada, comparat també amb la baixada que es preveu, la catombe que pot viure Ciutadans, no? Jo crec que hi ha partit entre tots dos i la resta, doncs, bueno, el PP ja sabem qui es repetirà, Junts és una guerra civil monumental, el que estan vivint aquí a Tarragona, no se sap qui serà el candidat, segur que properament sortiran alguns noms, ja s'ha filtrat algun nom, però ja veurem on acaba Didac Nadal, és la gran pregunta, si acaba Junts o no acaba Junts, ja la veurem-nos, Esa és altra història. Però jo crec que hi ha partit, queda molt de temps i s'estan jugant a les peces. A mi ja se m'està fent llarga la campanya, Tarragó, i encara falta un any. Falta un any. Ja ho ahir va ser el tret de sortida, no? Jo penso que en aquesta campanya serà molt important que ens expliquin amb qui pactaran i amb qui no. Ui, doncs això segurament no t'ho diran, perquè... no? Abans de les eleccions, normalment, els partits es guarden aquesta carta. Em sembla que serà un Ricoma Viñuales en tota regla i que llavors la clau serà a veure les dotes polítiques a l'hora de fer pactes, no? Perquè si algun dels dos vol ser alcalde, l'únic que... Jo on creus que pot haver-hi la diferència entre model Ricomà i model Viñuales en la manera de fer i en les polítiques que vulguin proposar a la ciutat de cara al futur? On creus que pot haver-hi diferències? Home, jo crec que... no sé, jo crec que Viñuales està marcant una línia com a molt participativa. Tinc la sensació de que estan anant a molts barris, a molts llocs de la Tarragona a preguntar què els hi passa, a preguntar què volen, i a més que Ricomà té energia, perquè només porta 4 anys, però en Viñuales en té molta d'energia.
No sé ben bé què penses tu, Jaume. Com... Jo penso que els socialistes són més com es diu això, business friendly, sí, que els d'esquerra, que això els hi rebenta bastant als d'esquerra. Hi ha una possibilitat... Perdona, què seria el concepte d'estar més a prop de l'establishment? Ho agrada més a l'establishment, sí, el PSC? Total, ho ha demostrat. I més clar, si Esquerra està governant amb la CUP. I Esquerra no, Esquerra Republicana no és gaire business friendly. I això tu creus que és un factor fonamental? Jo és el que els diferencio. Segur que n'hi ha altres més, però és el primer que noto, no? De tots aquests anys que han passat de Ballesteros, primer Nadal, Ballesteros i ara Ricomà, és el que noto més, no? És a dir, ells, què deien Esquerra Republicana a la campanya? Acabarem amb les castes de Tarragona. És una idea que anava, la casta. No? I quan pensaven en casta, pensaven en Nadal, pensaven en Ballesteros, amb el seu entorn, pensaven en promotors immobiliaris, etcètera, no? Aquesta idea, no? Que tampoc s'ha pogut visualitzar massa, però bueno, que és latent, que és latent, no? Clar, jo el que em pregunto és una cosa. Si pactessin Esquerra i PSC, hi hauria un ajuntament molt estable, i segur que s'entendrien en polítiques, perquè tenen un aroma d'Esquerra semblant si no toquem el tema nacional. Però clar, d'aquí 4 anys, què li passaria a Esquerra Republicana? De cara a l'electorat. Mm? Clar, o sigui que... és que estarà pactant amb l'ex de Ciutadans. Tu veus, tu veus factible un pacte si arribés les circumstàncies de les dues forces polítiques teòricament majoritàries? Teòricament sí, però no sé com reaccionar sobretot Esquerra Republicana. A nivell de... És a dir, pot ser per ells pan per avui i hambre per mañana. I d'aquí 4 anys que l'electorat el castigui. Heu pactat amb el 155. I amb la lliçó de fa 3 anys potser tampoc serà fonamental qui arriba primer a la cursa electoral, no? Perquè recordem que fa 3 anys van arribar primer els socialistes, Ballesteros encara de candidat, però clar, va ser impossible el pacte. És que es pot donar també que ningú... Estem en blocs nacionals, eh? I segurament, eh? La gràcia seria que es pogués trencar algun dia, però segurament seguirem en blocs nacionals. És possible que no... que tornin a no sumar cap dels dos blocs, no? I hi ha el factor Vox, també. El factor Vox, si entra Vox, fins i tot podia beneficiar Esquerra Republicana que entri Vox. Perquè faria baixar els partits constitucionalistes i a veure qui pacta amb Vox. Clar. Si PSC, PP, que se suposa que també pujarà, Ciutadans, posem que no entra, i Vox sumessin, pactarien amb Vox? És més fàcil un altre pacte. Tu creus que continuaran els blocs, aquests blocs independentistes, constitucionalistes? Sí, per suposat, i és el que deia abans. Jo crec que serà una competició Viñuales-Ricomà que no és només important que ells guanyin, sinó que hauran d'estar molt atents també als regidors que treguin i els vots que tinguin els altres possibles socis de govern. Serà igual d'important una cosa que l'altra. Tenim alguns espais polítics ja molt definits amb els candidats. Està clar, Pau Ricomà per Esquerra Republicana, Rubén Viñuales pel Partit dels Socialistes, José Luis Martín probablement també pel Partit Popular, però tenim un parell d'espais polítics. El Jaume citava Junts, que és, en fi, una incògnita, no, Carla? I també En Comú Podem, a veure què passa amb Carla Aguilar i les friccions que hi ha hagut entre Comuns i Podem. Com veieu aquests dos espais polítics, Carla, tu? Ostres, jo, la veritat és que el tema de Junts em preocupa bastant, perquè no hi ha un candidat, sembla que estigui en busca... O sigui, falta veure cartells per Tarragona que posi busquem candidat per Junts per Catalunya. Perquè dones per fet que Didac Nadal no s'hi voldrà presentar, tenint en compte que ell no pertany a l'estructura del partit. Estic gairebé 100% convençuda de que el Didac o el veurem fora de l'Ajuntament o el veurem en un partit que segur que no és Junts. O sigui, una de les dues opcions. És a dir, que si continua en política serà amb unes altres sigles. Sí, jo estic gairebé convençuda, bueno, de fet, que jo tingui coneixement. Ell no té cap vincle ara mateix amb el partit, que jo sàpiga, o sigui, no... Llavors, bueno, estan buscant candidat, tinc la sensació, perquè pel que em consta han fet alguna trucada preguntant i tal, i, bueno, en busca de candidat. I el tema de Com ho podem, jo crec que la Carla repetiran. No té pinta que repeteixi la Carla? No ho sé, a veure, ha tingut una guerra civil també, ella, dintre del partit. Hi ha un expedient obert, recordem, eh? Clar, un expedient informatiu. No sé com acabarà. Perdó, un expedient disciplinari. Sí, no ho sé com acabarà, eh? La veritat, vull dir... també s'ha estat matant entre ells, i cadascú va pel seu cantó, l'Herman s'ha quedat aquí, es comenta que l'Herman podia anar també a la llista d'Esquerra, o no, ja veurem com on acaba, i fins i tot es comenta que el Didac podia anar a la llista d'Esquerra, també es comenta. Perquè vosaltres creieu que Didac Nadal està més a prop de seguir en política que de tornar al despatx d'advocat? Jo crec que sí. Que seguirà, que sí, el que passa que, és el que diu la guerra, és a dir, Junts hi ha una guerra civil entre seguidors de l'entorn de Jordi Sánchez, de Laura Borràs, i segons qui acabi guanyant el Congrés, que s'ha d'acabar de definir ara l'octubre,
d'octubre, pues, renovaran les executives de vegueria, comarca local, i a partir d'aquí s'acaben de triar els llocs on no hi ha candidat. A Reus ja hi ha candidat, però a Tarragona n'hi ha de candidat. No hi ha candidat. I cadascú dona el seu nom. Que si la Montse Adán, que si no sé què, que si tal, el Jordi Cendra igual apareix qualsevol dia, i potser algun altre més, i el dia que està notant que no l'estimen una bona part del partit. Vale? Llavors, si ja està en un partit que no en volen, pues no. Ara jo crec que ell vol seguir jugant. I Ciutadans? Primer hem de veure si existirà d'aquí un any. És que us anava a preguntar justament això, perquè després de les eleccions andaluses i de totes les debacles electorals, veieu que Ciutadans es pugui presentar a les eleccions municipals de l'any que ve? O jo és valoro. Un partit en franca decadència? Carolina de la Fuente ha fet una bona feina, no trobeu? Sí. No, tenia com poques expectatives i després d'aquests mesos ha fet una bona feina. I és a dir, tu creus que Ciutadans sí que arriba a les eleccions? No, jo crec que ella es presentarà, que hi haurà Ciutadans per Tarragona, però que jo tinc la sensació que no entraran aquest any. Jo tinc la sensació que ja veurem què passarà amb Ciutadans d'aquí un any. Pot ser que sobrevisqui, però bueno, ara s'està posant en dubte. S'està demanant la dimissió de línies arrimades i alguns estan dient que tanquem el xiringuito. ¿Vale? Mala suerte, busquem-nos la vida o promovem una altra història. Falta un any, vés a saber el que passa. No? Han fet bona feina. Home, hi ha gent que ve de Ciutadans, com la Sònia, que també ha fet bona feina, sí. Que vés a saber on acaba, també. Vés a saber si perquè recordem que després hi ha regidors no adscrits a grups municipals que veurem i també quin paper tenen. I la Sònia i el Rubén tenen molt bona relació. I vés a saber si el Rubén li eixa un cable. Escolteu, acabo demanant-vos allò una mena de previsió. Quin tema o quina qüestió que creieu que pot ser fonamental o prioritària o clau en aquest any de mandat que queda abans de les eleccions? Algun tema municipal que creieu que sigui determinant en el debat polític de la ciutat? Jo crec que al marge de que aquests temes no són molt locals, el que deia abans, inflació, preu de la llum, combustibles, etc, guerra a Ucraïna, a part d'aquest tema, que per mi és un tema molt important... Sí, perquè a més això genera molta incertesa econòmica, que veurem, que veurem quins efectes té. Si la gent té la sensació que Tarragona ha millorat, i ha millorat vol dir el dia a dia, el carrer net, la brossa tal, l'Ajuntament em responen... Hòstia, això està canviant i, a més, carai, Tarragona és bonica. Hi ha flors, hi ha plantes, hi ha el carrer tenim més endreçat, no hi ha tants cotxes, molts reptes t'estic posant al damunt de la taula, però si la gent nota que viu més bé, o una mica més bé, però tampoc hi ha temps de fer canvis molt, molt seriosos, doncs llavors pot ser més favorable. Aquest crec que serà un dels punts forts. Sí, jo coincideixo que és un any d'orgull, no? És un any que s'ha d'aconseguir que els tarragonins recuperem l'orgull amb moltes coses, amb el que deia el Jaume, però també hi ha com a molts reptes petits, però que genera el sentiment de pertinença, com pot ser els 700 anys de l'arribada de l'Osa Santa Tecla, bueno, aquest tipus d'actes que fa que després d'una època de crisi com la que hem viscut, tornem a sentir-nos orgullosos de la nostra ciutat. Sí, no? Perquè això també és evident. Hem de tenir en compte el context general, no? El context mental, el context emocional, després de 2 anys de pandèmia, de moltes restriccions. També és veritat que segurament la gent el que té és ganes de festa, d'alegria i d'una mica d'autoestima, que a una ciutat com Tarragona no li aniria gens malament. En fi, aquí acabem aquesta estona de tertúlia que hem compartit amb la Carla Pomerol i amb el Jaume García, gràcies als dos companys periodistes que ens han ajudat a analitzar, a apuntar, a fer alguns apunts a la conferència d'ahir de l'alcalde de Tarragona i analitzar el panorama polític a un any de les eleccions. Carla, Jaume, moltes gràcies, que vagi molt bé i bon estiu. Gràcies. Bon estiu, gràcies. Gràcies a la Carla Pomerol del Diari de Tarragona i al Jaume García del Tots 21. Avui, els protagonistes a la tertúlia del Bon Dia Tarragona. A continuació, Bon Dia Tarragona, amb Ric.